Guardó 1924, un guardó que valora i premia iniciatives audiovisuals de nivell. Per lliurar el Premi 1924 demanem la presència de Jordi del Río, director general de Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Per la seva trajectòria audiovisual, especialment a Televisió de Catalunya, a TV3, i els seus inicis també a Cadena 13 i a Catalunya Ràdio, que s'ha basat en una actitud de professionalitat constant i que la manté a primera línia de l'actualitat amb el mateix compromís que el primer dia. El jurat dels Premis Ràdio Associació de Catalunya atorga el guardó 1924 a Fina Brunet i Clopés, de Televisió de Catalunya. recull el premi la gran Fina Brunet. Gràcies. Bona nit a tothom, autoritats, senyores, senyors. Per mi és un autèntic plaer, un autèntic honor ser aquesta nit aquí. És molt estrany la situació que estic visquent en aquests moments perquè vull començar agraint en el, en el jurat que hagi considerat que sóc mereixedora d'aquest guardó, el més important que tenim aquest país. I volia confessar que no estic acostumada a estar en aquesta situació perquè normalment he anat a moltes cerimònies d'entrega de guardons, però ocupo el teu lloc, no el de l'afortunat que s'endú el premi no, no, a casa. No, no, em quedo el premi jo, si vols. Sí, si vols. Per mi cap problema. Podem fer-ho? Sí, sí. Seria sí. més tranquil·la i tot. Sí. Gràcies. Res, només els volia agrair. El que sí que recordo d'aquestes cerimònies és que sempre es remarca especialment que els parlaments siguin breus, clars i no ens enrotllem. I intentaré respectar-ho perquè sóc xerraire de mena, ja em castigaven a l'escola per això, també per xiular, però aquest seria un altre tema. I, per tant, l'únic que volia doncs, és explicar-los que m'han fet un gran honor donant-me aquest reconeixement, que no m'havia plantejat mai si el mereixia o no, però el que sí que resulta és de conèixer que em donaven aquest guardó, he descobert que sóc una persona afortunada. Em sento avui una persona amb sort, perquè repassant una miqueta tota aquesta trajectòria, me que he tingut molta sort perquè he pogut anar passant per tots els, els diferents passos que hi ha en els mitjans de comunicació, i he estat envoltada sempre de grans professionals que m'han ensenyat durant tot aquest camí. Vaig començar eh, en el món del periodisme venent diaris, encara no tenia 14 anys, i em dedicava a això. Però vaig tenir una gran sort, i és que un dia vaig anar a un partit d'hoquei, okay, de màxima rivalitat, Xum, Massanet, Blanes, jo hi anava d'espectadora, però els de Ràdio Antena Blava de Blanes feien la seva primera retransmissió d'un partit d'hoquei. Okay. No en tenien ni idea. Jo, és que el meu germà hi jugava i clar, n'havia après perquè era el germà petit i l'acompanyava tot sovint. Els anava sentint i vaig fer un pas enrere i els comentava no, aquesta falta, i al final vaig acabar retransmetent el partit d'hoquei okay amb ells. Va ser una sort perquè a través d'aquest primer contacte em vaig enamorar de la ràdio més del que ja ho estava i a partir d'aquí vaig tenir doncs això, aquest punt d'oportunitat d'aprendre en l'àmbit municipal. Una ràdio petita ajuda moltíssim a començar a tocar aquest, aquest terreny en el qual t'has de moure moltes vegades en llocs i en situacions que desconeixes. A partir d'aquí, doncs, la cadena 13 em va portar cap a Barcelona i d'aquí vaig arribar a TV3. A TV3 hi porto i portaré a partir del mes de juny 30 anys i he de dir que he tingut una sort més que immensa, perquè he treballat amb els millors professionals i m'han ajudat des del primer dia. El primer que em va donar un cop de mà i el qual també m'agradaria dedicar-li aquest premi a Lluís Diumaró. Va ser la meva primera parella en els Telenotícies i ell era el primer dia, aquell primer cap de setmana de juny, qui estava més nerviós de tots dos. Passava tota l'estona dient, estàs bé? Si no pots, continuo jo, eh? no et preocupis, tu no et preocupis. Ens en vam sortir tots dos gràcies a ell i a partir d'aquí doncs, a Televisió de Catalunya, a Catalunya Ràdio, a la Cadena 13, a tots els mitjans on he estat, he tingut la sort de treballar sempre amb grans professionals i fer-ho per mi d'una manera que no és difícil, perquè tinc la sort, i aquesta és la més gran, de poder treballar en el que m'agrada i en l'idioma, que m'agrada i domino i ho faig a casa meva, al meu país. Agraeixo moltíssim aquest guardó i només m'agradaria acabar dient que guardons d'aquest tipus el que fan és acabar d'esperonar en un professional que li agrada la seva feina i que intentarà continuar mantenint el pavelló ben alt. Gràcies, moltes Gràcies. Molt guapa. Sí. Moltíssimes felicitats.